Bé, molt bona tarda a tothom, autoritats, guardonats, amic Josep Rodorta, company de professió, senyores i senyors, molt bona tarda a tothom, com deia. Em plau enormement i que ens apleguem avui per celebrar el Dia Europeu de la Mediació i a més fer-ho amb el lliurament de la segona edició dels Premis ADR. Al Departament de Justícia tenim una especial estima per la mediació. Pasqual, no ens oblidem de la mediació, la tenim molt present, tot i que sovint tenim la sensació, també des del Departament de Justícia, doncs que hem de picar pedra, que hem de picar molta pedra per aconseguir que es consolidi i que es normalitzi. Per això aprofitem totes les oportunitats per reivindicar-la i per refermar el nostre compromís. I una jornada com la d'avui és l'aparador més interessant, més privilegiat i més important per poder parlar de la mediació, per premiar les bones pràctiques, per premiar aquelles persones doncs, que s'hi deixin la pell per tal de buscar models alternatius i maneres alternatives a la solució dels conflictes, alternatives als que són els clàssics, i per tant doncs, avui n'és un clar exemple. Primer de tot, i en nom de la Generalitat de Catalunya, del Departament de Justícia, felicito les persones i entitats guardonades d'aquest any. Us agraïm les vostres aportacions des del món acadèmic, la recerca, l'administració local, els mitjans de comunicació i la societat civil. Amb els Premis ADR distingim iniciatives que aporten valor afegit, diria, d'un gran valor afegit a la promoció de la resolució alternativa dels conflictes, com ho són la reflexió i la divulgació científica, la mediació municipal i comunitària, la justícia restaurativa, la mediació per resoldre conflictes dins de les organitzacions i la divulgació de les experiències d'èxit. Són exemples del compromís per desjudicialitzar els conflictes, per deixar enrere la cultura del litigi, de l'enfrontament i per avançar en la cultura del diàleg i l'acord. I per això ens cal sumar esforços des de l'administració, amb els òrgans jurisdiccionals, amb els col·legis professionals, amb les cambres, amb les universitats, els ajuntaments, en definitiva, amb la societat civil, amb la ciutadania, per tal d'aconseguir que tant la ciutadania com els operadors jurídics apostin també per aquesta solució. A totes les persones i entitats guardonades us fem un reconeixement públic i sincer per fer de la nostra societat un xic millor, una miqueta millor. I faig extensiu aquest reconeixement a totes les mediadores i mediadors i a totes les persones que d'una manera o altra treballen a favor de la mediació i les altres formes alternatives de resoldre els conflictes. Agraïm la vostra tasca i us encoratgem a seguir-hi treballant. Nosaltres també, però vosaltres doncs, ens hi heu d'acompanyar i heu de continuar treballant-hi. Agraeixo també l'estimat amic, company Josep Rodorta, un dels pioners, com molt bé apuntava en Pasqual Ortuño, dels primers, sou dels primers que d'alguna manera vau obrir camí, ens vau, jo diria que vau apostar per una manera diferent i que, per tant, com segur que has fet en la teva presentació, ens has donat eines per afrontar els reptes de superar les diferències i necessitem més que mai aquests coneixements, aquesta mirada i aquest abordatge per gestionar millor els nostres conflictes. Per tant, li agraeixo al Josep Rodorta, però també si aprofito la benentesa per apuntar també al Pasqual Ortuño, en aquest sentit, els pioners aquí a Catalunya, almenys que jo sàpiga la manera de doncs de parlants de mediació i també doncs, per apostar per la mediació. Vull felicitar també molt especialment a la Direcció General de Dret i Entitats Jurídiques, a la persona del seu director, en Xavier Bernadí, i al nostre Centre de Mediació en Dret Privat per posar en valor la resolució alternativa de conflictes, no ja com una possibilitat, sinó com un instrument prioritari. Gràcies a l'incansable treball de l'equip de la Direcció General de Dret i del Centre de Mediació, comptem amb els Premis ADR, amb el Butlletí ADR Justícia, que ja ho ha explicat abans el director, però que ho vull apuntalar en aquest sentit, i amb la valuosa col·laboració amb institucions, entitats i col·legis. Despleguem iniciatives importants com el Pla Pilot, i vull accentuar també que és una possibilitat que la fem realitat
en els jutjats i, per tant, per exemple, el pla pilot per la introducció de la mediació dins de la jurisdicció contenciosa administrativa, que hem estat duent a terme aquests darrers 3 anys amb la col·laboració del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya i de les magistrades i magistrats, lletrades i lletrats que s'hi han volgut implicar. Comptem amb més amb el Servei de Mediació i Reparació, en aquest cas penal, que presta amb èxit la Direcció General d'Execució Penal a la Comunitat i de Justícia Juvenil, així com amb l'aposta per diverses solucions ADR per part de la Secretaria de Relacions amb l'Administració de Justícia. És un compromís que comparteixen els òrgans del Departament absolutament tots, també el Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada, que sempre hi ha donat suport. I en aquesta línia també vull recordar les medalles d'honor per serveis excepcionals a l'Administració de Justícia, a la Justícia, que vam lliurar la setmana passada, reconeixent precisament els mèrits en el foment de la mediació a dues persones ben conegudes com són la lletrada de l'Administració de Justícia, l'Ascensió Capel, i la professora Elena, la doctora Elena Laurova. Així mateix vull destacar aquesta aposta per la mediació i, per tant, en aquesta voluntat del Departament, els treballs sobre el Codi Civil que estem fent en aquest sentit. Hem iniciat la modificació del llibre segon per establir l'obligatorietat de la sessió informativa sobre mediació en determinats conflictes familiars. I des de la Comissió de Codificació s'està revisant els 6 llibres del Codi Civil per incorporar-hi i reforçar les pràctiques de resolució alternativa de conflictes allà on sigui possible. Per tant, en alguna mesura nosaltres sí que hem pres nota, voldríem que també els legisladors en prenguessin nota. Sabeu també que allà on no tenim competències la nostra capacitat d'incidència és menor, estic parlant en aquest cas del Congrés i del Senat, que en definitiva és on podrien apostar per l'obligatorietat des de l'àmbit de les lleis processals. Totes les persones que estem avui aquí coneixem sobradament els beneficis de la mediació, i les altres fórmules alternatives de resolució de conflictes que són reals i són tangibles, les podem tocar. Redueixen, ara parlarem termes economicistes, però que és evident també doncs, que per a aquells que no creuen en d'altres coses, si almenys des del punt de vista econòmic, doncs redueixen de forma notable els costos econòmics, estalvien temps, que també és una qüestió que ens hem de començar a plantejar, no? La reducció de temps en els litigis i també en la resolució de les qüestions que afecten els ciutadans. I molt important, doncs, que estalvia costos emocionals. Mai és agradable passar per un judici on sempre hi ha qui guanya i qui perd, o perden tots alhora, i en definitiva el que, com deia abans, és una manera també de confrontar-se permanent més, i en el que acaba decidint sempre un tercer, com molt bé apuntava el magistrat Pasqual Ortuño. En canvi, amb la mediació, amb les altres fórmules de resolució de conflictes, abordem les causes, s'aborden les causes dels conflictes. Es participen o participem en la construcció dels acords, i aquells que hi intervenen fan un exercici d'empatia, de compromís i d'apoderament que són valors fonamentals de la cultura democràtica, és a dir, que formen part també de la solució. Volem fer de la mediació un element essencial de la nostra política de justícia, una justícia democràtica entesa com a servei públic que va més enllà dels edificis dels jutjats i que té per objectiu garantir drets, reparar les víctimes i empoderar a la ciutadania. I és per això que si aconseguim aprovar els pressupostos, els nous pressupostos que ja la setmana que ve presentarà el govern i aprovarà en el si del govern, doncs les partides que el departament dedicarà a la mediació tindran un increment important i força superior a la mitjana. Per tant, sí que fem una aposta clara per incrementar-ne el pressupost. Acabo felicitant un cop més a les persones i entitats guardonades, animant-vos a presentar candidatures a les properes edicions dels premis i reiterant el compromís del govern amb i per incorporar la mediació cada cop en més àmbits i, per tant, que sigui un dels eixos vertebradors també de les polítiques del govern de Catalunya. No hi escatimarem esforços i comptem amb tots vosaltres per poder-ho fer possible. Moltíssimes gràcies. Bé, amics, i ara sí, ha arribat el moment de cloure aquest acte. Però per fer-ho, com cada any, ens agrada fer-ho d'una manera
que us podeu emportar un record especial d'aquest dia. I per això tenim la sort de poder comptar novament, com altres anys, amb la col·laboració de la coral Gencanta, que ha vingut avui a acompanyar-nos per tancar aquest acte i que interpretaran per a tots nosaltres la cançó California Dreaming del grup de Mamas and the Papas. Volem agrair sobretot l'esforç molt especialment que han fet per ser avui aquí amb nosaltres, i més avui amb la climatologia que tenim a fora. Però estem segurs que la seva presència aquí amb nosaltres és la millor manera de poder tancar de la forma més brillant aquest Dia Europeu de la Mediació que commemorem avui. Acabada l'actuació de la coral, que no me n'oblidi, el que farem, sisplau, és demanar-vos als assistents que us espereu un moment aquí, perquè primerament sortiran els premiats, les persones premiades i el jurat, a fer-se una fotografia aquí fora a l'escala amb la consellera. Tot seguit podrem sortir tots nosaltres i disfrutarem d'una copa de cava per celebrar i tancar aquest Dia Europeu de la Mediació. Doncs ara sí, amics, amigues, autoritats, consellera, us deixem amb la coral Gencanta, dirigida per la Maria José Martí. Moltes gràcies a tots i fins l'any que ve. I'm gonna